Bé, bon dia de nou. Comencem amb la primera taula que tindrem un seguit d'intervencions al voltant del tema de la prevenció dels riscos en la contractació pública. Com ha explicat el nostre director, aquesta és una línia de treball, una línia estratègica per l'oficina antifrau. Avui tindrem una explicació explícita i concreta sobre quins són els grans eixos de treball sobre el projecte que vam iniciar a principis del 2017 i guiat per la directriu de treball aprovada pel Parlament i a proposta del nostre director sobre aquest tema. Ens en parlaran la Lara Baena i la Mabel Calvo, que estan aquí, parlaran en primer lloc i són tècniques de la direcció de prevenció, que han lideren i estan executant aquest projecte. Elles ens en parlaran d'aquests riscos per la integritat en la contractació, sobretot parlaran dels factors que cal gestionar per fer la prevenció. Aquesta és la primera intervenció. La segona la farà l'Anna Ciutat, que és subdirectora general de Regulació i Supervisió de la Contractació Pública de la Direcció General de Contractació Pública de la Generalitat de Catalunya. Ella ens parlarà, havíem demanat que parlés del Comitè d'Ètica, però també ha col·laborat no només amb l'organització d'aquesta jornada en la qual som socis, sinó també com a una de les contribuïdores en una de les opinions expertes que tenim publicada en el nostre web sobre professionalització en la contractació pública i també fer alguna referència sobre això. En tercer lloc, la Gemma Firaque. La Gemma és cap de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública, Contractació Administrativa. Ella parlarà també dels factors normatius de riscos en la contractació pública. També va ser una opinió d'experta, el número 4 en concret, que està publicat al nostre web i que forma part també del nostre projecte. Donarem l'esforç també de sintetitzar tantes coses que has posat en aquest opinió d'experta i que ens ha aportat tants elements de reflexió. I finalment, el catedràtic de dret administratiu de la Universitat Oberta de Catalunya, l'Agustí Ferrillo, també un referent en aquest tema, ens parlarà de la contribució de la recerca universitària a la prevenció de riscos en la contractació. Va ser també autor d'una de les opinions expertes, en aquest cas la número 1, per tant serà una bona referència també per a tots nosaltres. A tots us demano que seguiu els temps de 15 minuts que hem més o menys pactat amb vosaltres, perquè després puguem obrir debat al públic i preguntes que puguin ser de reflexió per part de tots. Així que moltes gràcies i endavant la primera. Gràcies, Jordi. Bé, primer de tot, bon dia i agrair-vos a tot que avui hagueu decidit dedicar aquest matí a compartir amb nosaltres aquesta mirada preventiva cap a la contractació pública. Dir-vos abans de començar a entrar en matèria que durant el temps la presentació que hem preparat juntament amb l'Ara és un tastet dels resultats de la diagnosi que des de l'oficina antifrau estem treballant sobre els riscos de corrupció en la contractació pública, i és per això que al llarg de la nostra intervenció us anirem referenciant aquells documents de treball en els que, si voleu, hi podeu ampliar la informació que avui us presentem. Si entenem el risc com la possibilitat de dany, lesió, pèrdua o qualsevol altre efecte negatiu per a la institució que ve donat per vulnerabilitats que poden ser internes o externes, entenem que d'entrada pot semblar una visió força pessimista per parlar de corrupció, de contractació. Però és que només si ens enfrontem a aquesta realitat, si fem l'anàlisi dels riscos en la contractació pública i identifiquem i analitzem quins són els factors que els fan probables, ens hi podem enfrontar d'una manera estrictament preventiva. Per tant, si us sembla, comencem. Sí, entrem directament en matèria. Aquells que veig que desconegudes, aquells que ens heu sentit en altres ocasions, sabeu que comencem a explicar, mira, què és això de la gestió de riscos, què és això del risc, de la contingència i la prevenció. Avui no tenim temps d'això, anem directes als resultats de la diagnosi. Començarem parlant de quins van ser els principals riscos que vam identificar, riscos d'irregularitats, però també de frau i de corrupció en la contractació pública, i que
van omplir un document d'unes 35 pàgines. No us els explicarem tots. El que sí que us podem dir és que hi ha tants riscos que hem de necessitar necessàriament identificar-los o classificar-los en 12 grans àrees de risc. Que són aquestes, que trobeu aquí resumides i que esmentaré molt ràpidament per centrar-nos una mica en què és el que volem prevenir, de què estem, quan parlem de prevenció, a què ens referim. Vam identificar quatre grans àrees de riscos en la fase de preparació, i entenem preparació de manera àmplia, des que es comença a posar en marxa la primera reunió per parlar de hem de promoure aquest contracte fins l'anunci de licitació. Tot això és la preparació. Doncs trobàvem quatre grans àrees de risc. D'entrada ens preocupava el risc d'acabar preparant i impulsant contractes innecessaris, sobredimensionats o simplement perjudicials per les pròpies entitats adjudicadores o pel sector públic el que serveixen. Ens feien una altra gran àrea de riscos, eren preparar contractes que d'alguna manera estiguessin restringint, estiguessin limitant indegudament la concurrència o la lliure competència, i això en els plecs ja ho trobàvem. Una altra gran àrea de riscos era en aquesta fase que encara la informació sobre aquella licitació que es durà lloc en breu o no tan breu, segons el cas, encara no s'ha fet pública, les filtracions d'informació era la tercera àrea de riscos que ens preocupava, i finalment aquelles ocasions en què s'acaba adjudicant un contracte directament prescindint per complet de qualsevol procediment d'adjudicació. Això encara passa i hi ha una altra gran àrea de risc. Pel que fa a la licitació, des de l'anunci fins a la formalització del contracte, quatre grans àrees de riscos. Una molt, molt, molt gran, que tenia a veure amb tot allò de no som capaços d'evitar pràctiques anticompetitives. Aquí hi ha tots uns riscos identificats. Una altra àrea de riscos és acabar admetent o excloent una empresa licitadora indegudament, esbiaixadament. Una setena àrea de riscos seria tot el que té a veure amb acabar valorant de manera esbiaixada les ofertes que ens presenten els licitadors, i finalment una àrea de riscos que hi ha pocs riscos, són poc freqüents però quan succeeixen són molt greus, és acabar resolent l'adjudicació o formalitzant un contracte que és diferent del que hauria de ser. No passa gaire sovint, però és realment molt greu quan succeeix. I finalment, a la fase d'execució, és el minut en què comencem a posar en marxa el servei, que comencem a proveir-nos el subministrament o comencen les obres, fins que acaben les últimes responsabilitats derivades d'aquell projecte, fins al final de tot. Aquí teníem, novament, quatre grans àrees de riscos. Una àrea que era acabar obtenint una prestació que no és la que volíem, no en la qualitat que volíem, no en els terminis que volíem, no amb les especificacions que nosaltres havíem demanat, per moltes instàncies, per moltes raons. Aquest és un gran tant. Per tant, quan van tenir aquest ventall, la motivació ens van dir, molt bé, ja des del punt de vista de les institucions públiques, què podem fer? Com podem actuar sobre aquestes motivacions? Tenim marge d'actuació? El resultat, no sé si es veu gaire, van ser 10 factors de risc sobre els quals que impacten en aquestes motivacions o aquests motors que us he explicat. Per exemple, el primer que veieu és el reclutament que no és autènticament meritocràtic. En els ens públics això pot passar, que tant la selecció com el la provisió, gràcies, de llocs de treball no es faci per via realment meritocràtica. Quan això passa, podem afirmar que la persona que tenim és la més competent, la més capaç, i estem contribuint a la incapacitat. Manca de coneixement a fons, no? Manca d'especialització en la normativa de contractació pública, que és molt complexa i és la que s'ha d'aplicar quan s'està en aquests procediments de treball, no? Aquest també afecta la incapacitat, però la manca de supervisió, una supervisió jeràrquica propera, no? Pot ser un altre factor que afecti, per exemple, a conductes negligents, no? A una actitud més aviat de desídia que poden motivar segons quins errors en la contractació pública. Podríem continuar. Aquests 10 factors que veieu aquí i que podeu explorar en aquest document de treball número 5 us detalla el perquè i les connexions entre aquests factors de risc, aquells motius i motivacions i els riscos en les 12 àrees que us hem presentat al principi.
fins aquí havíem vist tot el que tenia a veure amb la vessant humana, amb el factor humà, no? Amb la conducta de l'individu. Però l'experiència i la recerca científica ens deien que no n'hi ha prou en conèixer quines són aquestes motivacions individuals, sinó que el context, l'entorn en el que hi treballa aquesta persona també és molt important. I per tant, el següent bloc de factors que vam analitzar i per veure, no? Quines oportunitats podia generar van ser els factors organitzatius. Aquests factors organitzatius són els que deriven del propi funcionament de la institució. És a dir, com funciona la institució acaba generant un tipus de factors que tindran un impacte en el risc en concret. Vam dividir en aquesta anàlisi, vam identificar 21 factors que estaven relacionats amb com es fa la direcció d'aquell proveïment. Per una banda, aquí vam identificar 4 factors de risc. Vull dir sobre la gestió professional del proveïment, com gestionem aquest proveïment també tindrà un impacte i també vam identificar aquests 8 factors organitzatius. Com es fa el control de la contractació i del proveïment, el control intern, com s'està fent? Tot això també, evidentment, doncs, tenia repercussions. Sobre la gestió de recursos humans en vam identificar 3 factors més i per últim sobre la pròpia gestió pressupostària en vam identificar 3 més. Només a tall d'exemple, aquest és un dels quadres que podreu trobar en el document de treball número 6 que analitza en molt detall aquests factors organitzatius i el que fa és posar en relació els 4 factors de risc, en aquest cas que són propis de la direcció, i els ubica en el procés de presa de decisions mirant de trobar la correlació entre la direcció i la gestió professional sense perdre de vista el context, no? les interaccions que es donen entre aquesta direcció i l'entorn institucional. Com ara no tenim temps d'entrar segurament en el detall d'aquesta gràfica, us convidem a revisar el document de treball número 6 que explica això i d'altres factors organitzatius que hem pogut analitzar amb més profunditat. Però potser molt ràpidament, per fer una idea de quins factors ens referim a organitzatius, doncs decisions polítiques que es prenen en una institució i que fan molt difícil poder contractar amb els terminis que preveu la normativa, seria un factor de risc. Un altre factor de risc és la manca d'una visió global de tot el que es necessita pel mandat, que t'impedeix fer una bona planificació del proveïment i que llavors arriben aquestes presses que fan molt difícil actuar tal com està previst pel legislador. Aquest tipus de factors és el que trobareu. Molt ràpidament. També vam trobar incentius i oportunitats en el propi procés de treball amb un expedient i aquests segurament són els més coneguts per vosaltres i llavors hi entrarem molt poc. També són 21, casualitats que siguin 21. Bàsicament són 8 en la preparació del contracte, 10 en la licitació i 3 en l'execució dels contractes. 10 en la licitació, crec que això justifica el perquè els reguladors, tant l'europeu com l'estatal, posen tant d'atenció a regular com ha de ser tot un procés de licitació. Molts d'aquests que veureu, el que hem descobert és que gràcies a la tramitació electrònica dels expedients moltes oportunitats s'estan desapareixent, per tant això és una bona notícia. Però bueno, a tall d'exemple, aquí teniu una de les taules resum de tots els factors de risc que hem trobat en la fase de preparació dels contractes i en cada factor de risc s'acaba relacionant gràficament en quines àrees de risc impacta i perquè tingueu una idea de quins factors de risc estem parlant. Doncs, per exemple, una deficient recollida d'informació i documentació sobre la necessitat i sobre les alternatives per cobrir aquella necessitat. No? Un altre factor de risc seria la inadequada avaluació de la necessitat de contractat o la inadequada avaluació del com és idoni aquell projecte, no? Aquell projecte de contractació per adquirir aquella prestació, aquell treball, etc. Us convidem a que si teniu temps i feu un tastet també. Per tant, recapitulant una mica, fins ara hem posat el focus en les motivacions i les oportunitats i d'aquí us dèiem, hem identificat els factors personals, els organitzatius i procedimentals. Aquest tipus de factors, aquestes tres tipologies de factors, els vam anomenar factors generadors de risc. Per tant, fins aquí havíem vist els factors que impacten en les motivacions, que creen oportunitats o que afavoreixen la detecció i la resposta sancionadora proporcional.
Aquest és el nucli essencial de l'anàlisi o de l'avaluació que des de les institucions públiques s'hauria de fer per identificar doncs, en quin punt no? és probable i si és probable en quin nivell de gravetat hi és. Però, tanmateix, aquests factors no explicarien completament la probabilitat de determinats riscos. I és que un altre grup de factors són els que estan relacionats amb la percepció, us dèiem, de manca de detecció i de manca de sanció. Aquesta percepció està molt lligada a la història de la institució. I és que si en aquella institució anteriorment hi ha hagut una pràctica fraudulenta, irregular o corrupta i no s'ha detectat, o bé si s'ha detectat no s'ha donat la resposta sancionadora proporcional, allò envia un missatge a l'institució. Per això diem que la percepció està molt lligada a aquesta història de la institució. Aquests factors, que en diem factors potenciadors, si bé no generen incentius ni oportunitats pròpiament per als riscos, sí que potencien els motors i les motivacions individuals per transgredir. I aquest és un altre bloc de factors que s'acabarà analitzant en el document de treball número 8, que aquest encara no el tenim públic. En breu, el tindrem en breu. I ja per acabar, hi ha algun altre factor que ens hagi de preocupar? Doncs si vam detectar que quan un risc, malauradament, s'acaba materialitzant i ens trobem ja en una pràctica irregular, fraudulenta i corrupta, de vegades hi ha determinats factors que impedeixen que les vies de detecció i de resposta sancionadora s'articulin, es posin en marxa, no? Llavors aquests factors també es preocupaven perquè són els factors que lligant amb la teoria anticorrupció sobre la normalització de la corrupció en les organitzacions eren els que ens donaven la clau de per què determinades coses s'acabaven perpetuant el temps, no? En aquests factors perpetuadors que impedeixen, no?, l'actuació dels mecanismes contingents s'acaben resumint en dos. Primer, la manca d'un lideratge ètic efectiu que digui no, aquesta conducta, aquesta praxis no és tolerable, aquestes són les conseqüències, però sobretot la renúncia des de les institucions a gestionar de manera activa la cultura ètica de les organitzacions. Cada organització té una cultura que s'ha de gestionar i si la deixem a la sort de les persones que tinguem en cada moment en cada institució pot estar més o menys arrenclarada. Quan està menys arrenclarada hi ha més probabilitat que s'acabin perpetuant aquest tipus de riscos. Aquí teniu, us deixem aquí amb el mapa, resum de tots els factors institucionals que hem presentat i els externs que no hem presentat, però que us deien que el document del treball número 4 podeu veure un resum ràpid. I ja per acabar, per últim, què fem amb tots aquests riscos i amb aquests factors de risc? La voluntat de l'oficina és anar incorporant, com ja deia el nostre director, aquesta visió de risc també en l'àmbit de la contractació pública. És per això que ens hem centrat en els passos 1 i 2 d'aquest cicle de gestió integral, que és aquesta identificació i anàlisi dels factors de risc, que pensem que pot facilitar incorporar aquesta visió i aquesta feina a les institucions públiques, i a partir d'aquí el que tocaria seria doncs, avaluar quina és la probabilitat real d'aquells factors en el si de cada institució per dissenyar els plans d'acció més idonis, més eficients per treballar-los i a partir d'aquí fer el seguiment. Dir-vos que quan tanquem la diagnosi l'oficina té previst igualment continuar elaborant eines que puguin ajudar en aquesta tasca preventiva. També tenim previst elaborar, i ahir estem treballant, una guia interactiva per facilitar, per donar trasllat pràctic a tot això que avui us hem volgut explicar jo molt ràpidament i res, que si us interessa us animem a seguir el projecte, a participar d'aquests tallers que organitzarem al gener i al febrer i que ens ajudaran a contrastar aquesta diagnosi que d'entrada hem fet tal com us explicàvem. Per tant, fins aquí, moltes gràcies i esperem que us hagi interessat. Bon dia a tothom, soc l'Anna Ciutat, bon dia, m'han presentat, soc directora de
regulació i supervisió de la contractació pública de la Direcció General de Contractació, però avui us parlaré una mica com a secretària de la Comissió d'Ètica de la Contractació Pública. Abans, però, com que per al·lusió és millor documentat vaig fer uns petits comentaris en relació a un dels documents de treball, només un apunt ràpid. Primer de tot, recomanar-vos que els llegiu, perquè hem fet una feina extraordinària. I vull dir, jo no acostumo a dir les coses que no són, o sigui que, de veritat, moltíssimes felicitats, perquè és una feina extraordinària, a més, diferent, i amb millores noves. Aleshores, en relació a això, només fer-vos un petit, molt petit resum del que vaig fer o del que vaig comentar en relació. Em sembla que era el número 4 o el 5, que era el de factor humà. Bàsicament, jo suposo que això, més el que vaig posar allà, és el que la majoria de nosaltres que treballem en contractació sabem, que és que un dels riscos que moltes vegades no estava analitzat o que no s'acabava d'aprofundir era pel que fa a la professionalització, però no tant en el sentit que no donem suficient formació, sinó en el sentit d'entendre quin és un dels problemes fonamentals que té la contractació pública i que no sé si tenen altres àmbits de l'administració, que és aquesta, diguem-ne, multitasca, en el sentit que cadascú fa una cosa, no ens acabem de coordinar i, a més, sobretot, tots els que participem en un procés de contractació tenim interessos diferents. Doncs el que plantejàvem en aquest document era dir, clar, resulta que el que fa el promotor del contracte, la seva responsabilitat, ja no estem parlant d'interessos sinó de responsabilitat, la seva responsabilitat professional és aconseguir que es prengui el servei el millor possible i el més aviat possible i en les millors condicions. El paper del gestor del contracte, que és un òrgan diferent, una unitat diferent, amb una formació diferent, perquè no té la formació tècnica, normalment són juristes, doncs el seu objectiu és aconseguir un procediment d'acord amb el que diu la llei de contractes. I per tant, intentar, diguem-ne, que allò funcioni sense, sobretot respectant els principis de transparència, de concurrència, els principis de la contractació. Clar, això ja d'entrada, aquests dos ja comencen a xocar, perquè un té pressa i té una necessitat tècnica i això de la tramitació li sembla una paperassa inútil i tots hem vist com molts tècnics ens fan els plecs i amb tot el carim, però clar, ens posem els plecs de punta a vegades, els que portem gestió, els que porten gestió. Després hi ha un tercer intervenint que té dues vessants, que són interventor i serveis jurídics. Penseu que els interventors i els serveis jurídics signen, per tant la seva responsabilitat, pel que fa als interventors, és una responsabilitat fins i tot patrimonial. Aleshores, el seu objectiu evidentment és que es compleixi la llei de la forma més estricta possible i, parlant així, diguem-ne, a lo bèstia, els preocupa relativament poc si el servei com es fa, si es fa bé o malament. No vull dir ofendre, però m'explico. Llavors, què passa? Que tenim aquests tres que han de treballar junts obligatòriament, que s'han de coordinar i és evident que això comporta un factor de risc perquè tothom, per assumir l'objectiu, a vegades, doncs, diguem-ne, no fa cas de l'altre o salta. I el plantejament que es feia en aquell document de dir això, diguem-ne, té dues vies, una via clara és un sistema organitzatiu, que això, diguem-ne, si hi ha un pas en comentaris dels papers d'organització en podem parlar, i després una via de professionalització de formació que hauria de ser una formació adaptada a la tipologia de personal a qui fem la formació. Per tant, no els ensenyeu procediment administratiu als gestors, perquè ja en saben. No donem classes, diguem-ne, de temes jurídics als assessors jurídics, perquè ja en saben. El que hem de fer és creuar aquesta informació i, diguem-ne, creuar una mica aquesta professionalització. Aquesta era una mica la idea d'això i com que, diguem-ne, doncs el Jordi m'ha comentat i que m'ho hem d'allò, doncs he pensat que ara era un apunt que, doncs, si després voleu, podem desenvolupar. Dit això, ara vam veure un llibre, que és la Comissió d'Ètica, i començarem, diguem-ne, el que seria la ponència. Aquests 5 minuts no em compten, de pressa, de termini. A veure, què
és, bueno, la Comissió d'Ètica es crea, us fem una mica d'història, es crea amb l'aprovació mitjançant un acord de govern d'1 de juliol de 2014 del Codi de Principis i Conductes Recomanables en la Contractació Pública. Crea una comissió que, en principi, no té les funcions de seguiment del Codi, però aquesta comissió es va crear però no va arribar mai a entrar en funcionament o a posar-se en marxa. Es va reunir només una vegada, no va acabar, diguem-ne, de complir cap, bueno, de fer cap tasca concreta. D'aquesta manera, davant d'això i davant de les modificacions que havien vingut de la directiva i de la llei de contractes en matèria de conflictes d'interès, sobretot, però també, diguem-ne, establint el principi d'integritat com el principi de contractació pública, el 2019, el 9 de maig de 2019, el govern el que fa és actualitzar la composició de la comissió amb la llei de donar-li un impuls i intentar, doncs, que aquesta comissió, doncs, comenci a treballar. Vale? El Codi de Principis i Contractes, de Principis i Conductes Recomanables en la Contractació Pública, no té un valor normatiu, però sí que s'intenta que sigui una directriu d'actuació per totes les unitats o tots els òrgans de contractació. Què fa el Codi? Doncs estableix principis ètics de conductes recomanables. Bàsicament són la necessitat de programació dels contractes, entrar en la necessitat d'idoneïtat de la preparació dels contractes, l'excepcionalitat de l'urgència, control de la col·lusió, transparència en la licitació i mesures en matèria de control d'execució. Tot això el trobareu... Esperat, això... A veure, el codi el trobareu a la pàgina web de la Direcció General de Consultació Pública, aquí, vale? El tenim aquí, el trobeu a la pàgina, com veureu, en un format doncs, bastant diguem-ne, amable de llegir, i aquí trobareu doncs, en què consisteix aquest codi. Tingueu en compte que aquest codi és per a l'administració de la Generalitat, però que els ens locals també s'hi poden adherir. Aquesta és la primera cuina publicitària que anirà repetint al llarg de tota la meva intervenció. Ara per aquí surto. Quines funcions té la comissió? Doncs la comissió té la funció de seguiment del Codi de Conductes i del Codi de Principis i Conductes Recomanables, proposar les modificacions del Codi, entenent que el Codi és una eina viva, per tant, es pot anar modificant, podem anar introduint diferents qüestions que ens puguin sorgir, diferents activitats, determinar l'existència del conflicte d'interès durant la tramitació i l'execució d'un contracte, respondre a les consultes que li puguin ser formulades d'acord amb el seu àmbit de competència, rebre i valorar les denúncies que se li plantegin. Bàsicament, les queixes que se'ns plantegen, també tenim, evidentment, l'opció davant de determinades situacions d'actuar d'ofici. Qui forma part d'aquesta comissió? A veure, això és molt llarg, però per fer-vos un resum ràpid. Una de les idees que ens vam plantejar és que una de les qüestions importants era que la Comissió d'Ètica, perquè pogués tenir recorregut, havia d'estar formada per persones que no tinguessin vinculació política, en cap cas, i que no fossin, percebudes com amb òrgans jeràrquics, en el sentit com secretaris generals, directors generals, que poguessin, diguem-ne, doncs, fer menys, poder no menys objectiva, però sí més jeràrquica, és a dir, més amb una qüestió organitzativa. En canvi, gent que tingués uns coneixements molt profuns sobre contractació i sobre principis ètics, però també persones que visquessin dins de l'administració.
vam considerar que les persones externes tenien uns coneixements molt bons i podien veure les coses des de fora i poder, evidentment, tenir més objectivitat, però enteníem que la funció de la comissió d'ètica és una funció no és sancionadora, evidentment no és, vull dir, no pretenem, per entendre'ns, fer funcions d'oficina antifrau ni d'organismes fiscalitzadors, sinó que el que volem és intentar, diguem-ne, que aquelles coses que ens passen les puguem solucionar, puguem veure i puguem fer una certa previsió, fer una petita doctrina de què són aquelles coses. És a dir, no tractem o no volem tractar grans casos de corrupció. Davant d'una situació de grans casos de corrupció, l'actuació de la comissió és sempre, doncs, traspassar-ho a les unitats, als òrgans competents, oficina antifrau, tribunal de compte, fiscalies i fiscals, és a dir, fer aquest trasllat, sinó que, doncs, aquests petits factors que veiem, no, que ens passen en el dia a dia, doncs, començar a donar pautes, perquè a vegades realment moltes coses es fan, i tots ho sabem, entendre'ns sense voler, sense tenir clar, sense saber què estem fent, amb aquest viatge que dèiem, no hem de solucionar el problema, tira pel dret, doncs intentar buscar una mica aquestes pautes. Per això vam considerar que la comissió havia d'estar formada per persones no només expertes en matèria de contractació i en qüestions de principis ètics, conflictes d'interès, sinó persones que estiguessin a l'administració i que sapiguessin també quins eren els problemes que es trobaven les persones que ens venien a fer les consultes o les queixes i com funcionaven, per entendre'ns. Per tant, aquesta és una mica la idea i aquesta, doncs, és la composició. Pensar que també valia la pena posar qui érem, perquè, doncs, la transparència és un punt important. Les persones que formen part d'aquesta comissió estem, diguem-ne, estan, doncs, això ho podeu trobar a la pàgina web, perquè en cap moment tots sapigueu, diguem-ne, qui està a l'altra banda i qui es mira, doncs, les qüestions que ens arriben. Anem per les dades, que no són gran cosa, perquè, com podeu veure, doncs, vam començar el 2017, el 2017 vam tenir 3 expedients, el 2018 4, i aquest any en portem 8. Per tant, jo crec que a poc, doncs, anem, diguem-ne, obrint-nos una mica de camí. No se'ns coneix massa, no, diguem-ne, i el que sí que veiem és que hi ha un cert, malgrat tot, una certa reticència. Per què ens n'adonem d'això? Doncs perquè la majoria de queixes que ens venen a la consulta són d'ins locals, en relació als quals no tenim competència. Probablement perquè els ins locals, el personal que treballa per l'ins local, no vol anar al seu propi ins local. I probablement perquè el personal que treballa per l'administració de la Generalitat no vol venir, no vol anar a fer la consulta a la Generalitat. I aquesta és la barrera que estem intentant trencar. Ja us explicaré una mica, diguem-ne, quines garanties donem de confidencialitat i d'actuació. Però sí que és veritat que, doncs, bueno, pel que fa als ens locals, la directora us fa una mica més d'explicació en la cloenda, però sí que tingueu en compte que els ens locals poden adherir-se al codi de conductes i de principis i conductes recomanables. Si un ens local està adherit, la comissió pot resoldre la consulta o respondre, però si no, no. El que sí que fem a vegades és per no deixar a la gent sense resposta, perquè considerem que, doncs, no és una bona política, però el que tampoc volem fer és anar a un ens local que no està adherit i que diguem de no, no, i dir-li, ai, això ho has fet malament, per entendre'ns, és, doncs, donar respostes genèriques, intentar fer una mica de doctrina genèrica sobre quin és el problema, perquè el que és evident és que el problema que està passant a l'Ajuntament d'X és el mateix que ens pot estar passant a nosaltres o que li pot estar passant a l'Ajuntament del costat. I per tant, amb la idea de respondre a les consultes, de no deixar la gent sense resposta, doncs fem aquesta qüestió. Bé, quins temes se'ns plantegen habitualment? Bàsicament se'ns plantegen conflictes d'interès. Aleshores, el que la nostra doctrina és considerar, com sabeu, s'entén per conflicte d'interès d'acord amb la normativa, qualsevol situació en què el personal del servei de l'òrgan de contractació que participi, evidentment, en el procediment, pugui influir en el resultat, perquè tingui directament o indirectament un interès financer econòmic o personal, que pugui semblar que compromet la seva imparcialitat. I aquí és on nosaltres ens centrem, és a dir, no té per què existir el problema, sinó que el que importa és que pugui haver-hi aquesta aparença. I per això diferenciem els 3 tipologies de conflictes d'interès, que són els que diu l'Oficina Antifrau en el seu llibre, no recordo com s'ha dit, és un llibret negre de la gestió dels conflictes d'interès que tenim allà damunt de la taula, 3 tipologies de conflicte, us les deixo aquí,
perquè tots sabem llegir, en els segons, diguem-ne, el nivell d'afectació a la decisió que tens. I a partir d'aquí us volia explicar un parell o quatre exemples de conflictes d'interès, de supòsits que hem resolt. ¿Vale? Un exemple de conflicte interreal. Doncs, bé, hi havia una relació de vinculació familiar entre un membre de la mesa de contractació, que a més era que redactava els plecs de tècniques, que a més era el cap de la unitat promotora, i amb la persona, amb la seva esposa, per entendre'ns, la seva parella, doncs era un tècnic de l'empresa adjudicatària del contracte, d'un contracte i de diversos contractes que s'havien estat adjudicats al llarg del temps, ¿vale? Que a més era qui preparava les licitacions i les pliques. És evident que aquí hi havia un conflicte d'interès real i així es va considerar per part de la comissió. La comissió el que l'únic que fa és dir, es considera un conflicte d'interès real i es comunica a qui hagi presentat la denúncia o a qui hagi presentat la consulta, i aquí ens quedem i fem públic, diguem-ne, el resultat del conflicte. ¿Vale? Però en canvi una situació similar, que era una vinculació familiar entre una persona que estava a la mesa de contractació i una persona que treballava per una possible empresa licitadora, que era una multinacional, doncs aquesta persona ens va fer la consulta, va dir, home, doncs la meva parella treballa en aquesta multinacional que es presenta a diverses licitacions del meu àmbit d'actuació en aquesta entitat. Evidentment aquí no hi havia conflicte d'interès real, probablement ni tan sols potencial, però el que sí que vam considerar és que podia existir un conflicte d'interès aparent, i el que es va dir a la comissió és que aquella persona podia, diguem-ne, abstenir-se de participar en licitacions en les quals l'empresa en les quals treballava la seva parella i participés, per evitar doncs aquesta situació que de cara en fora pogués representar algun problema. Altres exemples de vinculats amb el conflicte d'interès que tenim és, per una banda, una consulta que vam fer sobre si es podia considerar que la formació gratuïta al personal de l'òrgan de contractació podia considerar-se un criteri d'adjudicació. I això que d'entrada dius, home, sí. Doncs quan vam entrar a analitzar exactament en què consistia aquesta formació i quina era aquesta, en què consistia, doncs ens vam adonar que estàvem parlant d'una formació que era assistir als congressos que es fessin internacionalment per part d'una empresa multinacional, és a dir, anar-te'n a Las Vegas en un congrés per aprendre sobre aquell projecte. Clar, és evident, no?, que que d'entrada, diguem-ne, és molt net, no?, doncs escolta'm, és formació, doncs clar, això és evident que comporta un premi per persones que estan decidint en relació a la licitació. Per tant, diguem-ne, és un carmelet que et pot afectar. Per tant, es va considerar que una cosa era la formació i l'altra cosa era allò que es pogués considerar un premi. Una altra queixa, que era una queixa que venia d'un particular, era una queixa en relació a una empresa licitadora que considerava que mai li donaven l'adjudicació. Per què? Doncs perquè havia, diguem-ne, estava el cas de que doncs, el responsable del contracte o la persona que portava doncs, la contractació tenia una molt bona relació, o tenia una relació doncs, de molta amistat amb l'empresa contractista anterior, la que sempre guanyava o la que havia guanyat en l'última licitació. Davant d'això, no hi havia indicis de conflicte d'interès, clar, no hi havia cap relació, però sí que es va recomanar que el responsable del contracte només tingui com a interlocutor l'altra persona responsable del contracte i intentar evitar qualsevol conducta que pugui semblar doncs, que pugui donar un privilegi. Acabo ràpid. Bàsicament, perquè tingueu clar, ja no puc entrar a la pàgina, però bueno, que la bústia ètica, tenim una bústia ètica a la qual es fan les queixes i consultes. En aquest moment és una bústia que assegura l'anonimitat i la confidencialitat mitjançant un formulari en el qual només has de posar un correu electrònic obligatòriament, si vols pots posar el teu nom, si no, no, només un correu electrònic perquè nosaltres puguem respondre en aquest correu electrònic. Tot i així, en el marc de l'estratègia anticorrupció que està preparant la Secretaria de Transparència, doncs estem amb la idea d'implementar una bústia anonimitzada al 100%, que és com la que teniu vosaltres, per assegurar que no hi ha forma humana de qui rep la consulta sàpiga qui l'està fent. I finalment només dir-vos que en el marc de la comissió es va aprovar una clàusula ètica que podeu trobar aquí en la pàgina de la Direcció General, que és d'obligatori compliment per part de tots els licitadors o contractistes i contractistes
contractistes, perdó, que es presentin a una licitació, que siguin adjudicataris i que la posem en tots els plecs de clàusules. He anat a tota Castanya, però aquí ho teniu. Moltes gràcies. Doncs, enhorabona a l'organització per aquesta sessió tan interessant, en primer lloc. La meva exposició parteix el clar consens que hi hauria en la importància que té la qualitat de la regulació en matèria de contractació pública per a un exercici íntegre d'aquesta activitat. No? Partint del fet que també no seria d'alguna manera controvertit que realment la llei de contractes del sector públic en el 2017 ha volgut fer un pas i de fet el fa, no? En matèria d'integritat, sabem, recull per primera vegada, fa esment per primera vegada l'article 1 de la llei a principi d'integritat, conté diverses o afegeix diverses obligacions addicionals a les que ja teníem, no? En la normativa anterior de justificació, de publicitat, de transparència, preveu i regula els conflictes d'interès a què ha fet referència l'ANA, preveu també, com sabeu, un procediment sumaríssim davant de l'ACO en el cas que hi hagi sospita de conductes col·lusòries, no? I que ens hi podem adreçar, malgrat, no, com sabeu, no està encara operatiu perquè no tenim desenvolupament reglamentari. En definitiva, conté diverses previsions i diverses novetats respecte a la matèria anterior que van en aquesta línia. Però, en tot cas, aquest fet, que com dic, doncs no és controvertit, i és clar, aquesta voluntat es veu d'alguna manera minvat o afectat pel fet que la complexitat que té la normativa de contractació pública, i també seria, doncs, una de les qüestions en les que referim-nos a contractació pública o normativa de contractació pública, possiblement l'únic consens per unanimitat que tindríem tots, allà on tothom estaria d'acord, és que és una normativa complexa, no? I en aquest sentit, doncs, no sabem si aquesta reminiscència que es conté sempre, no? En totes les lleis, de que els que l'entenderen, no? Doncs, en el cas de la llei de contractes, doncs, potser té més raó de ser encara que amb altres normes. No? Aquesta complexitat de la normativa deriva de diversos factors. D'una banda, la pròpia redacció de la llei, de molts preceptes, que té, doncs, imprecisions, que té llacunes, que té fins i tot alguna contradicció, no? entre diverses previsions, com també d'alguna manera el propi volum de normativa i de textos que hem de manegar per doncs, els operadors i els participants en els procediments de contractació. Aquest efecte, comentar-vos, com ja probablement sabreu tots, que es fa unes setmanes s'ha publicat el Codi de Contractació Pública a Catalunya, no? I en aquest sentit, doncs, és molt il·lustratiu veure, doncs, aquest sumari, no?, que tenim en 22 apartats. Si anem veient, això és l'índex desenvolupat, no?, anem veient que arribem a 98 referències normatives, que realment és clar que no totes les normes ens apliquen en la seva totalitat, totes elles, no hem de manegar 98 normes, però sí que d'una manera o una altra, doncs, són normes que hem de tenir en compte. No? Doncs per, o bé directament o d'una manera indirecta. També afegeix complexitat a la normativa de contractació pública o al maneig d'aquesta normativa les successives modificacions que, com sabeu, doncs, pateix tradicionalment aquestes normes. No? La nova, entre cometes, ja no tan nova llei de contractes, doncs, com sabeu, ha estat ja modificada 3 vegades directament, a part d'haver sofert altres afectacions indirectes. No? Què comporten totes aquestes afectacions indirectes, doncs que, i també la pròpia regulació que s'ha fet de la contractació pública, que hem de saber els operadors, diguem, en aquesta matèria, hem de saber contractació pública, hem de saber dret laboral, ara bastant dret laboral últimament, no?
amb la nova llei. Hem de saber de protecció de dades, hem de saber d'administració electrònica, de procediment administratiu comú, per descomptat, no? Hem de saber, per tant, de moltes matèries. Un altre factor que afegeix complexitat a tots els que hem esmentat, doncs és el fet que estem encara operant amb un reglament que desenvolupava la llei de contractes de l'any 95, que es diu ràpid, eh? Tenim aquest reglament que lògicament doncs, té preceptes afectats, que alhora també ha estat modificat en vegades, no? Que té efectes, doncs, que dic, com dic això, que té articles afectats i que s'han de considerar derogats, d'altres que no, etc. Tenim també un reglament desenvolupament parcial que aquest ja desenvolupava la llei 2007, però que també té trossos vigents. Tenim també, i d'alguna manera deixem per veure l'equilibri, no?, de normes que hem de fer, tenim també, per aquells que opereu en sectors exclusos, no?, de l'aigua, de l'energia, etc., tenim una directiva de 25-2004, la gran oblidada, que no tenim transposada encara i que, per tant, doncs, estan aplicant amb efecte directe tots els que operen en aquest àmbit. Bé, en definitiva, tenim aquest escenari de regulació jurídica realment molt complex i que creiem doncs, que juntament amb la pròpia redacció de determinats preceptes, que és el que ara analitzem, doncs, que genera aquests riscos o incrementa la probabilitat de que aquests riscos als que es referien a l'inici de la sessió la Lara i l'Anabel doncs, s'arribin a materialitzar. No? Com bé deien elles, és un factor extern a la pròpia institució, però després veurem que sí que des de les institucions o des de les pròpies persones que ens dediquem a aquesta activitat tenim eines o podem posar d'alguna manera, podem intentar fer front a aquesta complexitat que se'ns planteja. No? En aquest document al que també hem fet referència anteriorment en la presentació, doncs, des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva analitzàvem quins eren aquests factors de riscos, no?, que considerem que la pròpia norma doncs, possibilita o de vegades indueix aquesta incorrecta aplicació. Moltes vegades que pot donar lloc a majoritàriament entenem a situacions irregulars o aplicacions a la norma irregulars. El tema del frau o de la corrupció potser bé, és cert que determinades previsions de la norma ho poden permetre, però que d'alguna manera entenem que aquesta complexitat a la que hem fet referència afecta més a la correcta aplicació de la norma i pot donar lloc doncs, a irregularitats. No? Alguns exemples de factors normatius que nosaltres esmentàvem que analitzàvem en aquest document, en el qual en recollíem 25, avui no explicaré per descomptat els 25, però sí que alguns exemples no, per saber de què estem parlant. Per el primer exemple, la regulació que fa la llei dels registres d'empreses licitadores, en les que, com sabeu, les empreses s'inscriuen voluntàriament, no només s'inscriuen elles voluntàriament, sinó que, a més, decideixen voluntàriament el que inscriuen en aquests registres, de manera que una empresa pot decidir únicament inscriure la seva personalitat o la seva, diguem-ne, la seva capacitat, no? I no inscriure doncs, tota la seva solvència econòmica, no inscriure la tècnica, etc. Aquest fet, juntament amb el fet que la llei obligui, com sabeu, per participar en els procediments simplificats, a estar inscrits en el registre, comporta que aquesta obligació d'exigència d'inscripció en aquests registres no tingui o no pugui moltes vegades complir amb la finalitat que persegueix, que és de simplificar i d'agilitzar aquest procediment i que s'acabi convertint en un mer formalisme. Des del moment en què estem exigint un requisit que a més té la gravíssima conseqüència de poder comportar, si no es compleix, l'exclusió del procediment. I aquest requisit, com dèiem, aquesta greu conseqüència,
exigit, però d'una manera que quan el compleixen tampoc t'estan garantint que tu mai hauràs de demanar a l'empresa més documentació, etc., comporta per una banda que no compleixis la finalitat de simplificació o d'agilització, perquè igual l'empresa munta tot i li hauràs de demanar tota la documentació, i d'altra banda, com deia, doncs, que estem exigint, doncs únicament estem incorporant una formalitat, una exigència contrària a una manera de concurrència en aquest tipus de procediments. L'altre exemple que es manté també un factor d'alguna manera de regulació no precisa o no del tot correcta en la norma és la regulació del règim dels poders adjudicadors de l'administració pública. De fet, en aquest document la pròpia configuració de quan hem d'entendre que una entitat és poder adjudicador d'una administració pública també s'assenyala en aquest document com un risc, com un factor de risc per la configuració nominalista que conté la llei de contractes, val? Front la conceptualització funcional que fa la directiva, no? De quan una entitat s'ha d'entendre subjecte a la mateixa contractació pública, no? Sabeu, la llei de contractes doncs, té un llistat, a més és un llistat fet conforme amb l'estructura de l'administració estatal, que per tant tampoc ens encaixa totalment amb les nostres categories, i això de per si doncs, ja és un factor de risc de que hi hagi entitats que no sàpiguen exactament on estan ubicades pel que fa a la seva subjecció a la llei, que per tant doncs, puguin estar deixant d'aplicar determinats preceptes de la llei que haurien d'aplicar o en definitiva contractant d'una manera no conforme amb la voluntat de la norma, no? Deia, el règim jurídic d'aquests poders adjudicadors de l'administració pública també és un factor en si mateix, perquè per la regulació que conté en dos aspectes. D'una banda, la contractació directa. Sabeu, la llei de contractes preveu que aquests poders adjudicadors d'administració pública poden contractar directament, i el que s'ha fet és una interpretació en el sentit de considerar la interpretació per part de l'advocacia de l'Estat i de la Junta Consultiva de l'Estat de considerar que els hi aplica tot el règim de subjecció, diguem, de la contractació directa, entre cometes, el mateix règim de l'article 118 de la llei de contractes que per les administracions públiques. Aquesta interpretació que pot considerar-se fins a cert punt doncs, més exigent del que la pròpia literalitat de la norma estableix, perquè no, la llei no remet a l'article 118 dels contractes menors quan parla de poders adjudicadors d'una administració pública, com sí que fa, per exemple, doncs, per fixar tot el règim jurídic d'aquests poders adjudicadors, no? Tot el seu règim l'estableix per remissió a les normes de l'administració pública en allò que vol fer remissió, no? I en aquest punt no es fa. Doncs bé, aquesta interpretació, aquesta doble possibilitat de considerar si s'hi aplica o si no aplica, doncs pot tenir també l'efecte doncs, això, que qui faci una interpretació més estricta doncs, farà molta més, d'alguna manera, el control i més limitació d'aquesta contractació per contractes de petit import, i d'altres doncs, no faran, l'aplicaran de manera diferent. També pel que fa procediments de procedimentals d'administració pública, doncs, la regulació tampoc és precisa, remet als procediments de les administracions públiques, sembla la literalitat de la norma que sense haver de complir cap altre requisit, cap dels requisits específics que s'estableixen per aquests procediments, sembla que hi hagi una remissió general, i també aquest punt doncs, ha generat aquesta doble possibilitat d'interpretació i per tant d'aplicació de la norma diferent en les mateixes entitats aplicant procediments de manera diferent en funció de com interpretin la norma, val? La regulació dels convenis també és una matèria molt complexa, no només per la llei de contractes, sinó també per la d'alguna manera l'encaix de la normativa de contractació pública amb la normativa de dret administratiu comú. A més, tant els convenis com els mitjans propis, que és l'altre punt que s'analitza, o l'altre factor de risc que s'analitza, tenen la gravíssima conseqüència de que un objecte que
podria haver d'estar subjecta a la normativa de contractació pública i, per tant, a tots els principis i sotmès sobretot a competència, doncs s'acabi sostraient d'aquesta normativa i s'acabi d'alguna manera atorgant directament amb una empresa o amb una entitat que no ha guanyat una licitació. Val? Per tant, la conseqüència és gravíssima perquè és, en definitiva, inaplicar tots els principis de contractació pública. La regulació dels convenis, sabeu, s'intenta... La regulació dels convenis es transposa a la directiva, s'intenta transposar a la cooperació horitzontal, es recullen els requisits de la cooperació horitzontal que regula la directiva i dona com un resultat tan estrany com que tenim molts més requisits per fer un conveni entre entitats del sector públic que per fer un conveni amb una entitat del sector públic amb un privat. Val? Això és el resultat de la... Si veiem l'article 6, ens diu per fer un conveni amb el sector públic doncs no pot tenir el contingut d'un contracte i a més han de complir tots els requisits que estableix la directiva per la cooperació horitzontal i en canvi amb els particulars únicament doncs hem de no tenir el contingut, no ha de ser el propi contracte. Val? En definitiva, la regulació de tots aquests aspectes, també el dels mitjans propis, afegeix la complexitat que comentava abans d'haver de tenir la directiva sempre al costat. No només tenim una norma complexa, sinó que a més hem de tenir sempre la directiva al costat per acabar de saber moltes vegades com apliquem la norma. La contractació menor també no cal ja, perquè ja se n'ha fet molta referència. Llavors, únicament per acabar, doncs, us deia abans, no? davant d'aquest factor que si bé és cert que és extern a les institucions, si tenim alguna cosa a fer. No? D'una banda, doncs, la importància que ja s'ha assenyalat de la professionalització en aquesta matèria i en aquest sentit doncs, assenyalar no només, com deia l'Anna, doncs, tots els programes de formació que s'estan fent, impulsant moltes vegades des de la Direcció General de Contractació Pública, sinó també totes les eines que en el portal de contractació pública posem al vostre abast de codis, de guies, d'eines per facilitar diguem el correcte exercici de la norma. També assenyala la importància dels òrgans consultius que volen donar una mica de llum doncs, amb aquesta foscor que tenen moltes vegades els preceptes de la norma. La importància també de coordinar-nos entre tots els agents participants en aquesta matèria, i ara parlo doncs, potser més de juntes consultives, de tribunals de recursos, no? És evident que no ajuda a l'acord d'aplicació de la norma el fet de com s'ha donat doncs, interpretacions contràries. I per acabar, únicament dir-vos que la fórmula al final per prendre la decisió davant del dubte amb una norma, la fórmula és molt clara. Principis, principis i principis. Cada vegada que tinguem un dubte sobre això aplica, no aplica, ho deixem fora de la llei, hem de prendre una decisió respecte a si escollim o no una empresa o si la deixem participar o no, etc. Doncs tenir en compte la importància de concurrència, sempre la decisió més pro-concurrència, més antiformalista i en definitiva doncs, més d'aplicació de la norma. Moltes gràcies. Bon dia a tots i totes. No em correspon donar notícia de com des de l'acadèmia, des de la universitat, s'han identificat els diferents riscos per la contractació. El que avui us explicaré respon a un encàrrec que em va fer l'Oficina Antifrau de Catalunya ara fa més de 2 anys i que es va concretar amb un document que vaig lliurar al novembre i que va ser un dels primers documents que es va publicar en el marc d'aquest projecte que avui s'està comentant aquí. En relació a la contribució de la recerca universitària a la prevenció dels riscos de la corrupció, cal posar de manifest, en primer lloc, que en els darrers anys hi ha hagut una certa preocupació des de l'acadèmia per identificar quin era l'impacte de la corrupció de la contractació pública. De fet, s'han publicat nombrosos estudis específicament sobre corrupció a la contractació pública. De fet, he quantificat que a dia d'avui s'han arribat a publicar fins a 60 capítols de llibres o articles
en matèria de contractació pública i prevenció de la corrupció. De fet, és significatiu observar que fins l'any 2017, que va ser el moment en què vaig elaborar l'estudi més exhaustiu sobre aquesta qüestió, se n'havien aprovat aproximadament un 50% d'aquests 60 estudis, però des de l'any 2017 hi ha hagut un increment molt significatiu del nombre d'estudis que s'han elaborat sobre la prevenció de la corrupció en la contractació pública, estudis que d'una manera més o menys agencial, com aniré explicant al llarg dels propers minuts, doncs també fan referència als riscos de corrupció de contractació pública. De fet, a dia d'avui, amb la lectura de tots aquests treballs, es poden arribar a identificar fins a 8 riscos principals de corrupció de la contractació pública a partir de la lectura dels treballs que des de la universitat s'han fet en aquesta matèria. Però abans d'exposar breument aquests riscos, m'agradaria comentar que des de fa temps la universitat, l'acadèmia, ha identificat que la corrupció és, en l'àmbit de la contractació, és un dels principals sectors on aquesta es dona en el sector públic. És a dir, hi ha un acord quasi unànime en els diferents estudis que s'han fet sobre aquesta qüestió en identificar la contractació pública com el principal sector de l'activitat de les administracions públiques on es concentra la corrupció. És veritat que probablement avui no compartiríem les paraules que ho reprodueixo a la pantalla de l'il·lustre catedràtic de dret administratiu Alejandro Nieto, qui l'any 97 no, feia referència amb aquestes paraules tan contundents i habituals en ell, no, que el frau és el cul, no, que corca pràcticament tots els contractes i afortunadament la situació no és ni de ben lluny aquesta, però sí que és veritat que les circumstàncies que caracteritzen la contractació pública, als quals s'ha fet referència en intervencions anteriors, com és el gran volum de recursos econòmics, de l'ampli marge de discrecionalitat de la que gaudeixen les administracions públiques, o l'intensa relació que hi ha entre el sector públic i el sector privat, doncs faciliten que la contractació pública sigui a dia d'avui un dels principals sectors de la corrupció en les nostres institucions. Veig que s'ha desconfigurat una miqueta, però en tot cas crec que ho avança a llegeix. No? Bé, el primer dels riscos està estretament vinculat amb una qüestió que ara comentava la Gemma, però que s'ha anat dient també anteriorment, i és que la mateixa regulació, el mateix disseny de la regulació i també la seva aplicació constitueixen un dels principals riscos de corrupció de contractació pública. De fet, ja fa temps doncs, que es venia a reivindicar la necessitat de que les normes de contractació pública incorporessin mesures específiques per prevenir i lluitar contra la corrupció. L'any 2000, el professor Martín Retortillo doncs, posava de manifest que li sobtava que la lectura de la llei de contractes doncs, en cap moment es fes menció del terme corrupció. Per tant, doncs, el legislador ignorés la necessitat d'adoptar mesures per fer-hi front. Posteriorment, a mesura que s'ha anat millorant la normativa sobre contractació pública, els diferents estudis que s'han dut a terme sobre aquestes qüestions, el que hem posat de manifest és les mancances, les dificultats que en ocasions té l'aplicació del que disposa la normativa, la qual cosa també pot generar riscos de corrupció. I en tot cas es continua a dia d'avui reivindicant la necessitat que la normativa sobre contractació pública incorpori mesures específiques, un disseny regulatori adequat per poder prevenir els riscos de corrupció a la contractació pública. Un segon grup de riscos de corrupció de contractació pública que es deriva de la lectura dels articles i treballs que s'han publicat en els darrers anys sobre aquesta qüestió estan vinculats a la baixa transparència. Efectivament, s'ha posat de manifest que bona part de la corrupció a la contractació pública està estretament vinculada a la manca o baixa transparència als procediments de licitació i d'execució dels contractes públics. De fet, com he tingut oportunitat d'indicar fa un temps en un estudi sobre aquesta qüestió, un dels principals problemes que hi ha en aquest àmbit és que aquells responsables d'implementar la transparència i la contractació pública són sovint els mateixos que estan immersos
en processos de frau, irregularitats o de corrupció de contractació pública, la qual cosa doncs, pot ser que no tinguin els incentius necessaris per poder adoptar totes les mesures necessàries per garantir la transparència a la contractació pública. I com s'ha posat de manifest, entre altres, per exemple, pel professor Jiménez Feliu, doncs, la transparència ben practicada esdevé un dels principals instruments per prevenir la corrupció a la contractació pública. El tercer grup de riscos està relacionat amb la tramitació del procediment. En relació a la tramitació del procediment, ja s'ha comentat en començar la sessió, per la Lara i la Nabel, podríem distingir els riscos relacionats amb la tramitació del procediment en relació a les tres principals fases del procediment de contractació pública, és a dir, aquesta idea de preparació, l'adjudicació i finalment l'execució del contracte. En seu de preparació de contractes, ja s'ha posat de manifest, i això confirma la doctrina que ha estudiat aquestes qüestions, els principals riscos estan vinculats amb la identificació de les necessitats de contractar i amb l'elecció del procediment de contractació. De fet, com s'ha posat de manifest, per exemple, en aquesta frase que ho reprodueixo de l'any 2003, doncs, sovint el que es fa és, doncs, si es reconeix per l'acadèmia, doncs, fraccionar els contractes per poder evitar l'aplicació de determinades normes o el seguiment de determinats procediments en la contractació pública. Si passem a la fase d'adjudicació del contracte. En aquest punt, en general, els estudis que s'han dedicat a analitzar riscos de corrupció i de contractació pública, el que fan és reproduir el que es recull en diversos estudis a nivell internacional sobre aquesta matèria, però cal posar de manifest que normalment aquestes anàlisis no recullen cap estudi empíric ni tampoc recopilen dades que permetin confirmar quin és l'impacte real que tenen aquests riscos. És a dir, una de les principals mancances que s'identifica en els estudis, almenys el que és que he pogut consultar sobre la corrupció de contractació pública, és que són uns estudis que identifiquen des del punt de vista estrictament teòric els possibles riscos de corrupció de contractació pública, però sovint no acompanyen aquesta anàlisi o aquesta identificació teòrica dels riscos amb anàlisi amb estudis empírics, bé de jurisprudència, bé dels contractes que es liciten o que s'adjudiquen, etc. I per tant, resulta sovint difícil poder identificar des de l'acadèmia l'impacte real que poden tenir aquests riscos. Com ja ha estat objecte d'atenció en les intervencions anteriors, doncs simplement els esmento de manera molt resumida. Doncs, en l'àmbit de l'adjudicació, en la fase de l'adjudicació del contracte, doncs, tindríem riscos vinculats a la infracció de les normes de la publicitat i el procediment, a la confusió dels criteris de selecció i adjudicació, a l'exclusió injustificada de licitadors o bé a l'absència de concurrència o a la licitació pública. Si tirem endavant i anem a l'execució del contracte, doncs novament aquí hauria de traslladar les mateixes reflexions que feia fa un moment. L'acadèmia, els diferents treballs i llibres que s'han publicat sobre aquesta qüestió identifiquen una relació força exhaustiva de riscos de corrupció i de contractació pública, però novament es fa des d'una perspectiva molt teòrica, molt analítica de la normativa, però sense identificar l'impacte real que tenen aquests riscos, la qual cosa doncs, ens permet poder saber efectivament doncs, la incidència que poden tenir i per altra banda no entendre genera la dificultat de poder identificar les mesures específiques per poder donar resposta. Qüestió sobre la que també em referiré posteriorment. Un dels aspectes en aquesta fase de l'execució que més atenció ha generat entre els estudiosos d'aquesta qüestió ha estat la relativa a la modificació. Com es desprèn d'aquest paràgraf que ho reprodueixo d'un treball de Jiménez Feliu de 2017, doncs s'identifica la modificació dels contractes com una de les principals portes de la corrupció a Espanya. I precisament doncs, per l'àmplia i generosa interpretació que s'ha fet de la normativa que fins aquell moment havia regulat aquesta qüestió. Un dels aspectes que s'ha identificat com a possible risc
és el de la manca d'uns dels mitjans electrònics en la tramitació de contractació pública. De fet, normalment en aquest cas ens trobem que la majoria dels estudiosos que han identificat la manca d'uns dels mitjans electrònics com un risc de corrupció a la contractació pública ho han fet basant-se no en una anàlisi empírica o en un estudi específic sobre la normativa reguladora de l'ús dels mitjans electrònics, que com sabeu presenta força d'eficiència, si ens podria portar a estar-ne parlant una bona estona. Com us deia, la majoria dels estudis que fan referència a aquest risc ho fan en relació o utilitzant un estudi de la Comissió Europea sobre aquesta matèria. Per això m'he permès aquí reproduir aquest paràgraf d'aquest estudi de la Comissió Europea del 2014, perquè a cap de la fi, com us dic, tots els estudis que s'han publicat a Espanya identificant aquest risc, el que hem fet ha sigut directament reproduir el que ja s'havia identificat en estudis, en aquest cas elaborats des de les instàncies i institucions europees. Si segueixo avançant, el setè grup de riscos de corrupció en contractació pública estan relacionats amb la integritat dels càrrecs i treballadors públics. Aquest és un aspecte que ha anat guanyant força a nivell acadèmic en els darrers anys i en particular des del moment en què, com ens comentava fa un moment, la llei de contractes del sector públic ha reconegut el seu article 1 la integritat com un dels principis que han de regir la tramitació de la contractació pública. La integritat suposa l'absència d'influències indegudes en la presa de decisions vinculades a la contractació pública i, per tant, doncs, que no hi hagi conflictes d'interessos i que les decisions que es prenen en el marc dels procediments de contractació s'alineïn tant amb la institucionalitat i amb l'estratègia de contractació d'una institució com amb les normes que regeixen la contractació pública. Però la doctrina ha identificat que, tot i que s'ha valorat positivament la inclusió i el reconeixement del principi d'integritat com un dels principis de la contractació pública, també s'ha observat que, malauradament, la llei de contractes no ha desenvolupat tot el potencial que s'hagués pogut derivar d'aquest reconeixement. Més enllà de la previsió específica de l'article 64 i algunes altres mesures disperses en el conjunt de la norma, doncs s'ha observat que la legislació vigent no ha desenvolupat prou aquest principi, per tant, doncs, el risc relacionat amb la integritat pública poden mantenir-se encara a dia d'avui. Bé, finalment, hi ha un vuitè grup de riscos, en aquest cas, que estan relacionats amb els mecanismes de governança i de control de la contractació pública. Durant un temps s'havia identificat específicament que la ineficàcia o la regulació que s'havia donat dels mecanismes de control de la contractació pública podien ser doncs, un dels principals riscos. Juntament amb aquest risc vinculat als mecanismes de control també s'ha identificat en els darrers anys l'absència d'una bona governança com un possible risc de corrupció en la contractació pública. Bé, aquests són doncs, els vuit grups de riscos que des de l'acadèmia, des de la universitat, s'han identificat en l'àmbit de la contractació pública. Per acabar, m'agradaria compartir amb vosaltres algunes consideracions finals per contextualitzar l'impacte i l'abast específic de totes aquestes qüestions que us he comentat fins ara. En primer lloc, crec que, tot i el nombre generós d'estudis que s'han publicat en els darrers anys a Catalunya i a Espanya sobre la prevenció de la corrupció i la contractació pública, a dia d'avui podríem encara mantenir que hi ha poca recerca al nostre país sobre els riscos de corrupció en la contractació pública. I això ho dic perquè, d'una banda, la majoria dels estudis que s'han publicat sobre aquesta qüestió tenen una aproximació eminentment principalment jurídica. Però també ho dic perquè la majoria, per no dir que la pràctica totalitat dels estudis que s'han publicat sobre els riscos de la contractació pública tenen una aproximació molt teòrica i molt poc empírica. Per tant, no s'utilitzen metodologies quantitatives que permetin mesurar efectivament l'impacte real que tenen tots aquests riscos en la pràctica de les nostres administracions públiques i quins d'aquests riscos efectivament es tradueixen en irregularitats i casos de corrupció en la contractació pública.
majoria dels riscos que s'han identificat no són objecte d'anàlisi específica, és a dir, l'anàlisi de riscos no és el motiu principal d'estudi per part dels professors i professores universitàries que s'han dedicat la seva atenció sobre aquesta qüestió. I, malauradament, en moltes ocasions s'observa que, tot i les aportacions que des de l'acadèmia es fa en la identificació de riscos en contractació pública i també en la proposta de mesures per la prevenció d'aquests riscos, no sempre aquestes aportacions, aquestes propostes són incorporades en la pràctica de les administracions públiques o en l'aprovació de noves disposicions normatives que tinguin o que poguessin tenir per finalitat precisament prevenir o avançar en la prevenció de la corrupció a la contractació pública. I bé, fins aquí doncs, el que volia compartir amb vosaltres sobre l'impacte i la contribució de l'acadèmia en la prevenció de la corrupció a la contractació pública. Gràcies per tot. Moltes gràcies a tots els ponents per les intervencions i també per seguir-vos estrictament el temps que us hem atorgat. Crec que ens queda temps encara per fer alguna pregunta que us demanaríem, que si la voleu fer, la feu doncs, de manera concreta, concisa i l'adreceu també a algú concret de la taula. Així que endavant tenim temps per fer algunes preguntes. Hi ha algú que vulgui formular-la? No recordo en quina presentació, però em penso que hi havia una referència com a risc al tema dels òrgans personificats. El fet que, per exemple, jo treballo a l'Agència Tributària de Catalunya i m'imagino que en molts supòsits doncs, tenim una necessària contractació al CSICAT com a organisme de la Generalitat i el qual és el que amb qui hem de contractar tota la supervisió de la seguretat en mitjans informàtics. M'agradaria si poguéssim concretar el risc al que us referíeu perquè a mi m'ha suscitat una certa preocupació perquè ens ve com a mitjà personificat de la Generalitat al qual hem de contractar directament i em sembla que sense alternativa. Perdona, en refereixes als mitjans propis? Sí, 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 sí. Val. No, en relació amb els mitjans propis, els dos riscos clars que hi ha són, d'una banda, la pròpia configuració de l'entitat o la pròpia determinació de quan estem realment davant d'un mitjà propi o no, i l'altra és fer un encàrrec sense complir doncs, els requisits d'haver justificat prèviament que, és, que el recurs a aquest mitjà propi doncs, és l'opció més eficient, etc. Específicament el risc que s'identificava en aquest document, clar, fa més referència i potser des d'aquest punt de vista no d'alguna manera no va tan adreçat a les persones que feu o que esteu en una unitat que fa un encàrrec, era la pròpia configuració, la pròpia delimitació de l'entitat com a mitjà propi, perquè el risc que serveix és la llei de contractes, preveu el límit que hi hagi participació privada a la capital en el mitjà propi, el circumscriu només a personificacions jurídico-privades. La llei de contractes diu quan es tracta d'una personificació jurídico-privada, privada, el capital no podrà haver capital públic, no? El capital privat, perdó. En canvi, la directiva estableix la limitació i impossibilitat que hi hagi participació de capital privat amb independència de la, si estem davant d'una personificació jurídica pública o privada. I aquest és el risc que assenyalàvem que es materialitza i, per exemple, en consorci és una personificació jurídica pública, però també que d'acord amb la directiva i d'acord amb les jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea en cap cas podrà tampoc tenir participació privada capital. No? Llavors el risc aquí és doncs, que s'acabi materialitzant per una entitat que no pogués ser mitjà propi d'acord amb el dret comunitari, que és al final qui mana amb aquesta qüestió, no? Doncs acabés sent-ho i per tant se li acabessin encarregant o fent encàrrecs com a mitjà propi pues això, prestacions i objectes que haurien d'haver estat sotmès amb la normativa de contractació pública. Sí, bon dia.
somies va molt bé aquella presidència de PIME, que representen PIMES petites, mitjanes, autònoms a Catalunya, pràcticament és el 50% entre grans i petites que representem. Diríem que aquesta reunió d'avui, aquest lideratge de la presidenta Frau, per nosaltres és molt gratificant veure que des dels últims anys aquesta evolució que fa cap a la contractació pública, l'eliminació de riscos, cada vegada més acotant tots aquests problemes que hem viscut al llarg dels anys i que hem patit les pimes i els autònoms a Catalunya, i ha sigut un motiu de tancament de moltes empreses, per motius de velocitat, etcètera, no? També per licitació pública. Jo diria que a les primeres presentacions que s'han fet hi ha un tema que m'ha sobtat una mica, més que encara la discrecionalitat i l'excepcionalitat de la licitació pública continua sent el fet. Per tant, és una taula que deia que encara hi havia una certa discrecionalitat. No sé si és pels motius que després s'han d'obrir d'aquest fraccionament amb lots més petits per evitar una tassació més precisa de la normativa en quant a l'adjudicació pública, o bé és un fet que queda. Llavors, sobre aquest tema, si és veritat, perquè ell és la taula i no l'he acabat d'entendre bé, doncs el règim sancionador, així com ho dic, ens hem queixat del règim sancionador que no tenim encara amb el tema de la velocitat i que s'han tancat moltes empreses, també amb el tema de la licitació pública, també ens hem de conèixer segurament aviat un normatiu d'unes coses més, doncs el tema gran de la sanció, perquè evidentment és un tema que si evidentment encara existeix i des del món acadèmic, jo també puc parlar de la Universitat de Barcelona, que també treballem en aquest tema, també com la BOC, en temes de drets administratius i temes de licitació pública, doncs veig que encara hi ha moltes portes obertes que des del món de l'empresa petita i dels autònoms ho veiem encara una mica, doncs que encara ens falta per arribar a la meta, tot i que s'ha fet un esforç increïble i que felicitem els organitzadors de contractes. Gràcies. Crec que es refereix a la taula que havíem exposat nosaltres. De fet, era una taula de riscos. I la intervenció ha començat l'Anabel explicant que un risc és una possibilitat. No estàvem afirmant que allò succeeixi, que pot succeir, però la possibilitat hi és. De fet, el que hem mirat d'explicar al llarg de la nostra intervenció és justament que aquesta possibilitat es pot calcular, hi ha una probabilitat d'aquesta possibilitat, i que els factors que hi contribueixen són tots aquells que hem anat explicant. El risc, evidentment, que encara hi és. I de fet, si mirem una mica el que està per la via contenciosa s'està sentenciant, no?, els pronunciaments dels tribunals, no?, especialitzats en doncs, aquestes coses continuen passant, les coses que troba la sindicatura, que troba l'oficina antifrau, hi ha praxis que continuen materialitzant-se. El que volíem fer és, veiem la taula, els 12 grans àrees de riscos, comencem a veure qui hi ha al darrere i què fa possible encara que hi siguin, i treballem sobre aquests factors. No estàvem afirmant que allò es produeixi, sinó que es pot produir, i que les entitats adjudicadores no podem viure d'esquenes a la possibilitat que es produeixi. Era un mapa de riscos, però després entrava el mapa de factors. Perdó, per mi m'agradaria afegir concretament a la qüestió del fraccionament dels altres contractes, que és el que esmentaves. Clar, el fraccionament o d'alguna manera la regulació de la contractació de l'amor, que entenc que és el que en el fons ens estem referint, també és un dels riscos que identificàvem. Clar, cal tenir en compte aquí que realment la llei, amb la línia aquesta que esmentava a l'inici de la presentació, d'anar més enllà per garantir la integritat o la correcta aplicació de la norma, la contractació de l'amor és un exemple clar. O sigui, s'ha fet una regulació, com sabeu, no?, que l'aproxima molt més tant pel que fa a la fase de preparació del contracte, no?, amb aquest informe de necessitat, etc., com pel que fa a la publicació, s'aproxima molt més a la regulació de la contractació ordinària, i d'alguna manera cal entendre que aquesta nova regulació, que de fet jo crec que ja està sent així i ja hi ha prova, ja hi ha números sobre aquesta qüestió, està portant a una més correcta utilització d'aquesta figura contractual, perquè de fet el primer que cal incorporar a banda, o sigui, després de la detecció de la necessitat, el primer que has de justificar en un contracte d'unió és justament que no estàs alterant l'objecte per fraccionar. Per tant, la regulació en aquesta línia, des d'aquest punt de vista, la normativa
normativa de contractació pública en aquest sentit fa un pas endavant. El que sí que és cert és que després la regulació que es conté específicament del límit de no recórrer sempre a la mateixa empresa, aquí la regulació doncs, té moltes llacunes, no precisa respecte a què, respecte a quin, respecte a quan, i aleshores aquí sí que genera el risc d'estar beneficiant, entre cometes, sempre la mateixa empresa, adreçant sempre la mateixa. I aquí és on doncs, hi ha hagut els múltiples pronunciaments que ja són per tots coneguts, no coincidents moltes vegades, i el risc el focalitzaria més aquest, però realment, tot i que efectivament el risc existeix, i com deia la Lara, doncs hem vist moltes sentències condemnatòries en aquest, per fragmentació de l'objecte dels contractes, és cert que la regulació va en la línia doncs, de reduir, d'acotar aquesta figura i d'aplicar-la correctament. També comentar, pel que feia fa referència expressament que has comentat, no? El règim sancionador, clar, el que ja és d'alguna manera directament la via penal, no? Que comentava, no? la condemna, però sí que també la llei de contractes preveu com a novetat també la responsabilitat de les persones que treballen en els procediments de contractació pública, responsabilitat d'aquestes persones. Per tant, bé, entre totes les previsions, realment la voluntat doncs, és anar posant coto doncs, a les irregularitats, al frau, etc. Tanco una mica per dir-li que si li interessa el tema del fraccionament i dels contractes menors, a la taula que vindrà just després de la pausa tindrem una persona, l'Eva Belmonte, de la Fundació Anfibio, que han fet un estudi molt interessant que estan just a punt de publicar i que ens parlarà justament d'aquest tema. Per tant, els convido a que després de la pausa per l'esmorzar es reincorporin i ho escoltin. Molt ràpidament, hem parlat de factors de riscos, d'àrees de riscos, no? Tot el que s'ha detectat dintre tot el procediment, però des de la vostra experiència una mica i amb caràcter resumit, les eines preventives o les eines de control respecte a això per vosaltres, quines serien les més idònies? De fet, les eines preventives no són necessàriament les eines de control. Si teniu l'oportunitat de fer que sigui una mirada als índexs, que són documents de treball molt llargs, si mireu els índexs multinacionals trobareu que un factor de risc és la manca d'aplicació de la guia anticol·lusió en les meses de contractació. Per tant, quina és la mesura preventiva? Aplicar les guies. O sigui, sempre estem pensant en detecció, no? I resposta, i que són mesures contingents molt necessàries, però moltes vegades calen abans per reduir la probabilitat que el dos materialitzi. No sé si et respon, però moltes vegades de la pròpia definició del factor de risc es dedueix la mesura preventiva. No? Si volem garantir la màxima independència, no? En les decisions públiques, com més meritocràtica sigui la selecció i la provisió, menys possibles dependències de la persona que ens ha col·locat en aquella lloc. Per tant, en aquest factor de risc hi ha també implícita el tipus de mesures preventives que funcionen. Preventives, que no contingents. Però per parlar de contingència, ara sí que us emplaço tots a tornar a la taula de debat després de la pausa per esmorzar. Parlarem de mecanismes de detecció amb persones de llocs diferents que treballen en això, detectar i respondre als riscos que tenim indicis que es podrien haver materialitzat i parlarem d'aquests altres. Bé, per fer-ho ho farem d'aquí les 11:15 exactament, un quart de 12, reprenem la jornada amb aquesta taula que ens anunciava la Lara. Fins ara, moltes gràcies.